El PBI és un programa de suport als municipis en la prevenció d'incendis forestals. Està impulsat per la Diputació de Barcelona en col·laboració amb els ajuntaments i les agrupacions de defensa forestal, ADF. També participen federacions d'ADF i altres institucions. La campanya del PBI es desenvolupa cada any des de l'any 1996 durant els mesos de juny, juliol i agost. Despleguem al territori personal especialitzat amb el material i els equips de protecció individual necessaris per informar i vigilar les zones forestals amb eficiència i seguretat. Per què fem el PBI? Els objectius del PBI són: establir les eines i estratègies per a l'anticipació a l'incendi, evitar l'inici dels incendis forestals a través de la dissuasió i la informació a la població usuària del bosc, detectar els incendis ràpidament en cas que es produeixin, col·laborar amb els dispositius de prevenció i d'extinció d'altres institucions i col·laborar amb els mitjans d'extinció en tasques secundàries o d'informació.